Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació David Escamilla. De 9 a 10 de la nit a Ràdio 4. Parlar d'alimentació ecològica, parlar de menjar de veritat, parlar de certificació ecològica, tot això no és ni un luxe impossible ni una cosa de les utopies del segle no sé què, no. Això és el present i serà el futur de molts països del món, de moltes cultures del món i, evidentment, del nostre país. Però tot això és una visió de l'any 2002, una cadena de supermercats d'alimentació ecològica. Això va començar una visió i ara és una fantàstica realitat. Estem parlant de ja uns 50 supermercats, 50 superfícies i in crescendo, i per tant parlem d'una autèntica realitat que ha vingut per quedar-se. Parlem i pensem en veu alta des de la ràdio amb la directora de màrqueting de Veritas, aquesta és la marca, Eva Villamajor. Eva, benvinguda, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlem d'una cosa molt important. Jo deia això dels 50 súpers i jo crec que ja m'he caducat, ja m'estic quedant quasi caducat i que són notícies antigues. Per tant, parlem d'expansió, parlem que ens fa molta il·lusió parlar d'una empresa d'aquest país, una empresa d'aquí, d'aquest país, que està funcionant tan bé, que ha entès quin és el segle XXI, quines són les claus del segle XXI, i per tant, expansió. Jo vaig veure fa poc, a no sé on, que veu obrir una nova botiga ja en aquest fantàstic 2017 que estem estrenant encara, a Sant Boi de Llobregat. Sí, doncs mira, el cert és que sí, aquests 50 establiments dels que parles o parlaves... Ja m'he caducat? Una miqueta. Mira, jo t'explico, i t'ho dic a més molt satisfeta i molt contenta. Vam tancar el 2016 sí? amb 11 noves botigues obertes. Ostres! I a més des del 2015 i 2016 han estat els anys que per primera vegada hem sortit del que jo dic que és la nostra zona de confort i hem obert botigues fora del que és Catalunya. Exacte. Amb tot el que això suposa. Imagina't. Suposa repensar processos, suposa repensar algunes de les tasques que fèiem de manera més o menys normal i que ara les has de redimensionar i repensar per portar-les cap enfora. I buscar nous aliats i nous proveïdors... Absolutament, aquesta és una de les nostres claus. Buscar tots els proveïdors locals, buscar les associacions i aquells partners que volem que ens acompanyin en una zona que ja no parles de reconeixement de marca. No, és que no hi ha ni coneixement de marca. És brutal. I per tant és un repte fantàstic. Doncs 2016 vam tancar amb 11 noves apertures. Balears, Madrid, etc. Sí, i el nord d'Espanya, que sí, i a més ens estan fent una acollida meravellosa. I ara, per tant, posem-hi números. 2016 vam tancar amb 45 botigues físiques, més la botiga online, per tant eren 46. I sí, hem estrenat l'any 2017 amb una primera, que ha sigut la de Sant Boi. Sí. Amb això fem 47, perquè fem 46 físiques, 47 amb la botiga online, i l'objectiu d'aquest any 2017 és poder obrir 12 noves botigues. Carai, 12, ni més ni menys que 12 en un any. Sí, per tant ja en portem una, ens en queden 11, amb el que queda d'any. Sí, vas fent el countdown, el compte enrere. Sí, haurem de fer una miqueta allò, un sprint, perquè ja no és una per més, clar. Però ja ho farem, i amb molta il·lusió. Quina meravella, Eva. Això vol dir que la gent ho necessita, la gent ho vol tenir a prop i la gent no diu, hosti, Veritas està allà però no està aquí. És que a mi una de les coses de debò que em satisfà més és quan comuniquem, per exemple, amb xarxes socials, d'aquí a uns dies obrirem aquí, de seguida la gent diu, ei, i a casa meva quan vens. I això realment dona molta satisfacció, perquè dius, mira, jo sé, i aquí a Veritas en som conscients de que podem fer les coses molt millor segur, però alguna cosa bé sí que estem fent. Home, seguríssim. Perquè la confiança que ens donen és de molt, molt agrair. I anem pel món amb aquest sentiment d'agraïment als clients, als proveïdors, de qualsevol nivell, locals, perquè realment ens estan ajudant a fer el camí. Claríssim. Però tot això, Eva, vol dir que allò que diem sempre de la pedagogia que cal fer, que cal explicar-li a la gent que s'ha de menjar de veritat i que s'ha de menjar amb certificació ecològica, vol dir que tot aquest missatge ja està realment calant, està impregnant-se a la societat.
Molt, moltíssim, però sí que és cert, David, que queda encara molta feina per fer, perquè va per zones. Jo us ho dic... Que interessant això. Digues. No, us anava a posar exemples. Sí. No és gratuït que nosaltres arribem en primera instància a Balears o al nord d'Espanya, perquè allà sabem, i és evident, que ja hi ha una certa sensibilitat i predisposició cap a un tipus d'estil de vida o d'alimentació. Terra abonada. Exacte. Aleshores, tu saps que hi ha aquest... I bueno, vulguis o no, clar que s'ha de fer pedagogia, clar que s'ha d'explicar moltes coses, però ja tens aquesta certa ment oberta i aquesta consciència que fa que la gent vulgui comprar i consumir de manera responsable. I que valoren el producte i valoren el servei i ho tenen clar. I, per exemple, ja et dic que en els propers mesos, ara, les properes cites, doncs estem parlant de reforçar una zona que per nosaltres és un repte molt gran com és Madrid. Imagina't, sí. Molt, aquí és un repte molt gran. I després zones que per mi són meravelloses, com entrar a comarques que hi ha zones que encara no hi érem. Si tot va bé, doncs aviat arribarem a Girona, aviat podrem entrar a la província de Tarragona, i bueno, són llocs on no hi érem i fa il·lusió arribar-hi. El país, molt bé. Eva Villamajor, directora de màrqueting de Veritas, gràcies per aquesta energia, aquest entusiasme i per aquests èxits.